La llei de memòria democràtica pretén honrar a les víctimes del franquisme i avançar cap a un futur de convivència. Així s'ha pronunciat el cap del Consell durant la presentació de l'avantprojecte de llei de memòria democràtica. El Consell aposta per la protecció i conservació activa de quasi 6.500 hectàrees del litoral valencià. El Palau Provincial de la Diputació de Castelló acull el primer congrés internacional sobre tradicions. Cine Culpable acaricia la seva deneu edició amb 495 curtmetratges de 38 països a concurs. El festival se celebrarà a Vila Real del 21 al 25 de novembre. Almasora obri el procés de participació ciutadana per a decidir el futur urbanístic de la vila. I al sumari dels esports, el nostre company Miguel García. Miguel, què tenim aquí? Doncs avui repassarem l'actualitat dels nostres equips. El Villarreal presenta un videojoc solidari, Villarreal Soccer Hunters, on s'inclouran valors com el respecte o l'educació, amb una finalitat, salvar el món del futbol. El València intenta entrenar amb normalitat, però amb moltes baixes. Molts jugadors estan en les seues respectives seleccions i Bacali té problemes físics. I bones notícies per al València, basquet que guanya un altre partit de l'Eurocup, contra el locomotif Cuban, per 64 a 73. Una victòria que els permet tindre opcions per quedar entre les dues primeres posicions del seu grup. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha defensat que la futura llei de memòria democràtica i per a la convivència a la comunitat valenciana pretén recuperar la memòria democràtica per a honrar, recordar i reconèixer a les víctimes del franquisme. Així s'ha pronunciat el cap del Consell durant la presentació de l'avantprojecte de llei que està previst que s'aprova en el pròxim ple del Consell. El Palau de la Generalitat ha acollit la presentació de l'avantprojecte de llei de memòria democràtica i per a la convivència de la comunitat valenciana. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha explicat de la següent manera l'objectiu d'aquesta llei. Recuperar la memòria democràtica, que és la forma més ferma d'assentar el nostre futur de convivència. La preservació de la memòria democràtica com una manifestació de cultura democràtica, la memòria del passat i la pedagogia social cara al futur com a factors d'identitat política i d'orgull del poble valencià i una qüestió que és era i és absolutament imprescindible. Recordar, reconèixer, honorar els que es van esforçar per assentar les llibertats i els principis democràtics fa 80 anys. Per la seva banda, la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha defensat que aquest avantprojecte de llei donarà veu a les víctimes del franquisme que fins al moment romanen en l'ombra. El poble valencià ha patit llargs anys d'oblit intencionat de les institucions dels drets a conèixer la veritat sobre el seu passat. El dret a recuperar les restes de les persones estimades, un fet tan senzill i necessari, tan atàvic com honrar els morts, atorgar-los la dignitat que es mereixen i no deixar-los diluïts en la foscor de l'oblit. La consellera de Justícia, Administració Pública, Reformes Democràtiques i Llibertats Públiques, Gabriela Bravo, ha exposat que el treball que hi ha darrere d'aquest avantprojecte orbita al voltant de tres principis fonamentals. Ens hem proposat articular una norma que no és més que el desig negre sobre blanc d'un poble que reclama concòrdia, reconciliació, mitjan tres paraules memòria, veritat i justícia. El text d'aquest avantprojecte, que haurà de ser tramitat a les Corts, està inspirat en altres normatives autonòmiques ja aprovades com les de Catalunya, País Basc, Navarra i Balears. La consellera d'Habitatge, Maria José Salvador, ha afirmat en la presentació del Pla d'Acció Territorial de la Infraestructura Verda del Litoral que aquest és un instrument territorial de conservació activa i de posada en valor del territori. A l'acte han assistit més de 150 representants d'ajuntaments, associacions, col·legis, professionals, universitaris i agents del sector. El Consell aposta per la protecció i conservació activa de quasi 6.500 hectàrees del litoral valencià. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha presentat el Pla d'Acció Territorial de la Infraestructura Verda del Litoral. La consellera ha assegurat que es tracta d'un pla rigorós, ambiciós i necessari per al futur del litoral protegeix el territori i proposa un conjunt d'usos i activitats que permeten compatibilitzar la preservació dels valors ambientals, territorials i paisatgístics del litoral. Per aquesta importància i per evitar el seu deteriorament després de més de 20 anys d'abandonament i absència de planificació, el govern valencià va posar en marxa el Patibel amb caràcter urgent a fi de catalogar, preservar i posar en valor els sorts litorals de majors valors territorials que no gaudien d'una protecció específica i que, sense dubte, en els pròxims 20 anys haurien quedat segellats per l'urbanització. A partir d'ara, el pla se sotmetrà a un ambiciós procés de participació i consulta pública durant els pròxims dos mesos. Per la seva banda, Ximo Puig qualifica el Vila Museu de la Vila Joiosa com una de les grans apostes de turisme cultural de la Marina Baixa. El president ha destacat la labor de recerca que es realitza en aquest nou espai museístic. Este collar de oro del siglo VI a.C. es la joya de la corona del nuevo Museo de la Villa Yoyosa que ha sido inaugurado por el presidente Chimo Puig. Un museo que cuenta con el apoyo de la generalitat y que gira en torno a la accesibilidad y la investigación. Es un museo no solo es, es que expone, sino que sobre todo que busca, que investiga y sobre todo que en estos momentos es una de las grandes apuestas de turismo cultural que hay en esta comarca, sin duda. Y desde luego desde la Chianitá, que ha participado en la financiación del edificio y que va a participar en la financiación de la investigación, lo que deseamos es que exista una red de ciudades romanas potentes en la comunidad valenciana que ayude a visualizar todo este gran patrimonio cultural que tenemos. Vila Museo cuenta con más de 22.000 piezas catalogadas y 400 de exposición, entre las que también destacan estas ánforas del Bowferrer, recuperadas de la nave romana naufragada a mediados del siglo I antes de Cristo frente a la costa de la Villa Lloyosa. Piezas únicas con las que el museo pretende explicar cómo era la navegación en la antigüedad y dar a conocer el patrimonio cultural de esta villa. I canviem d'assumpte. La tradició és el valor en la qual s'assenta el progrés de Castelló, l'element transversal que vertebra tota una província i que ens brinda una font inesgotable d'oportunitats per al futur. Amb aquestes paraules, el president de la Diputació, Javier Molinera, ha volgut inaugurar en el Palau Provincial el primer congrés internacional sobre esdeveniments tradicionals organitzat per la UGI en col·laboració amb l'administració provincial. Per això, tal com ha destacat Molinera, reivindicar i posar en valor el patrimoni tradicional tradicions i cultura com a eix estratègic és imprescindible a l'hora d'enaltir la identitat de la província de Castelló. Durant la presentació del Congrés, el president del govern provincial ha defensat la celebració d'aquest esdeveniment en terres castellonenques, ja que, segons afirma, pocs territoris en el món aglutinen tanta diversitat i riquesa de patrimoni, tradicions i festes. L'esdeveniment ha reunit a més de mig centenar d'estudiants, professionals i investigadors nacionals i internacionals amb l'objectiu de debatre sobre la gestió y i protecció del patrimoni cultural immaterial, com és el cas de les festivitats tradicionals. Esta temàtica ajuda a regenerar i posar en valor elements que, a més d'ajudar-nos a poder proyectar nuestro territorio también ayuda a que nosotros, nosotros tengamos, nos enraicemos más con nuestra tierra. Eh, nosotros creemos a ultranza en la capacidad que tienen nuestras tradiciones, nuestros eventos, nuestras raíces, nuestra tierra, la capacidad que tienen de, de generarnos valor y de apostar por el futuro. Es decir, cuando uno mira a lo que nuestros antepasados nos dejaron, no solo está viendo con nostalgia aquello que ellos hacían y nosotros hoy intentamos preservar, sino que tiene que ver con ilusión una oportunidad para que nuestros hijos acaben haciendo de eso un escenario de futuro posible que genere más oportunidades y que abra la vía a que otras gentes de otros países tengan interés en, en conocernos. Y si nosotros en lugar de, de mirar espejos de otros somos capaces de coger lo bueno que tenemos, de sacar de ello las mejores posibilidades y de convertirlo gracias a su conocimiento y gracias a sus aportaciones en un elemento de atractivo turístico, creo que estaremos haciéndole el mejor servicio a las futuras generaciones de, de, de castellonenses. Y, sin duda, yo creo que este Congreso supone un, un importante foco de, de conocimiento en, este, en esta dirección. No solo hay que seguir haciendo todo lo que hacíamos, sino que hay que intentar que eso que hacemos... hoy se pueda convertir en un, en un recurso turístico. I aquest dijous 10 de novembre arranca la fira Troba'm Pro Weekend de Castelló amb més de 300 professionals acreditats entre els quals se troben programadors, mànagers, artistes, promotors i periodistes. La majoria dels acreditats procedeixen del territori valencià però també hi ha professionals acreditats de la resta de l'estat. Durant quatre dies la capital de la plana serà l'epicentre musical valenciana amb més de 60 actuacions en diferents escenaris de la ciutat. Les jornades professionals comptaran amb la participació de mig centenar d'especialistes que tractaran temes que afecten al sector, com són les noves polítiques musicals valencianes, la vertebració de la indústria musical, les music cities i el desenvolupament dels territoris, les qüestions de paritat o la visibilitat de les dones en la música, entre altres. Pel que fa a la programació musical, les propostes són ben variades i han estat pensades per arribar a tot tipus de públic. Jazz, pop, rock, folk música infantil. Entre les actuacions més destacades figuren sens dubte l'espectacle de Carles Santos i el cor de la Generalitat Cantúria Cantada. Un acte molt especial es reserva per al diumenge 13 de novembre ja que en la sala de cambra de l'Auditori es lliuraran els Premis Ovidi 2016. Serà aquesta la primera vegada en la seva història que es celebra l'acte fora de la ciutat de València. I superada ja la seua majoria d'edat, el Festival Internacional de Curtmetratges Cine Culpable de Vilareal afronta una nova edició, la de neu, que se celebrarà del 21 al 25 de novembre amb rècord de participació. Un total de 495 curtmetratges rebuts, una xifra que representa un increment del 65% respecte a 2015 amb 300 obres. El regidor de Joventut de Vilareal, Xavi Ochando, i la coordinadora del festival, Sònia de la Vega, han presentat presentat el DNU Cine Culpable que repartirà 7.800 euros en premis en 7 categories i que accentua la seva projecció internacional. Les gairebé 500 obres a concurs, entre les quals seran seleccionades les que donaran forma a la secció oficial i provincial, han arribat fins a Vila Real de 38 països de 4 continents enfront dels 31 de l'any passat. De Brasil, Colòmbia, Cuba, Canadà o Estats Units, a Iran, Corea del Sud, Xina, Índia, Austràlia o Letònia. Creixen també els curtmetratges provincials, un total de 21 en front dels 18 de 2015, que opten al Premi Manuel Villarreal, dotat amb 1.500 euros, i que es projectaran el dilluns 21 de novembre a l'Auditori Municipal de Vila Real. Les projeccions dels curts seleccionats tindran lloc del 21 al 24 de novembre també a l'Auditori. La secció provincial obrirà les sessions el 21 i els tres dies següents estaran reservats a la secció oficial. El festival es complementarà amb activitats paral·leles entre elles, el Cine Express, que acostarà al món del cinema a estudiants de secundària de la ciutat. Més coses. L'Ajuntament d'Almassora implicarà a tots els veïns en l'estratègia de futur de la vila, un treball que quedarà recollit en l'estudi previ al Pla Especial de la Vila que es presentarà al públic el 16 de desembre. Una de les primeres mesures per a implicar a la ciutadania és l'organització de dos tallers que se celebraran la propera setmana en el Museu Municipal, en els quals els assistents aportaran les seues propostes i suggeriments per a dissenyar la vila del futur. D'una banda, el dimarts 15 tindrà lloc la sessió dirigida a la associacions, mentre que un dia més tard l'edifici del carrer Sant Dicent s'obrirà al conjunt de la societat. L'horari serà de 6 de la vesprada a 8. Els tallers estaran dirigits pel personal de la consultora contractada per a elaborar l'estudi previ a la redacció del pla especial de la vila, el document que radiografiarà l'estat actual del casc antic, les seues manques i el futur tant urbanístic com social al que s'encamina l'origen de la ciutat. Tal com estava previst, durant la segona quinzena de setembre i el mes d'octubre van tenir lloc les entrevistes amb veïns, tècnics, polítics, representants d'associacions i col·lectius vinculats a la vila. Un treball que ara recopilarà la informació facilitada en els tallers pel conjunt de la societat. Parlem de Benicàssim perquè la regidora de Benestar Social de la ciutat, Vanessa Batalla, ha anunciat la celebració durant el mes de novembre d'una campanya dirigida a oferir informació a ciutadans i famílies de com prevenir el consum de drogues. Aquesta campanya s'organitza en coordinació amb Diputació Provincial i Fundació Projecte Amigó. Batalla ha recordat que la prevenció de les drogodependències és una lluita que des de les institucions públiques no s'ha d'abandonar, ja que garanteix una societat més saludable i estructural Durada. Amb aquest projecte volen concedir a les famílies més eines per a poder afrontar situacions de risc i posar mesures per a evitar-les. Les xerrades se celebraran tots els divendres del mes de novembre a partir de les 6 de la vesprada i tenen l'accés lliure i gratuït. Els conferenciants són tots professionals vinculats a la Fundació Projecte Amigó de Lluita contra les Drogodependències. La primera de les xerrades serà aquest divendres 11 de novembre, on es parlarà de la prevenció de les drogodependències des de les famílies. En aquest aquesta xerrada es tractarà de transmetre en què consisteix la prevenció familiar, conèixer els factors de risc i de protecció relacionats amb les addiccions i educar en valors. L'Ajuntament de la Vall d'Uixó i la Fundació Vicente Ferrer presenten la jornada solidària que se celebrarà en el Paratge de Sant Josep el diumenge 27 de novembre. Per a l'ocasió s'han organitzat diverses activitats per a tots els públics. La recaptació del dia es destinarà a aquesta entitat que treballa en projectes de desenvolupament a Índia des de 1969. L'Ajuntament de la Vall d'Uixó i la Fundació Vicente Ferrer Presentaron ayer la jornada solidaria que se celebrará en el Paraje de San Josep el próximo 27 de noviembre, con diversas actividades para todos los públicos y cuya recaudación se destinará a esta entidad que trabaja en proyectos de desarrollo en India desde el año 1969. Esta iniciativa ha sido impulsada por la voluntaria de la Fundación Sonia Muñoz, vecina de la Baiduisho, quien ha señalado que una pequeña aportación de aquí, que puede ser simbólica, Allí se multiplica y ayuda a que muchas personas tengan una vida más digna. La jornada se desarrollará desde las 10 de la mañana hasta las 18 horas en tres zonas: clases magistrales en la pista de baile, actividades infantiles en la arboleda junto a las taquillas y talleres en el embarcadero del Escobes de San Josep. A lo largo del día habrá masterclass de chiquín, kundalini yoga, yoga de la risa, estiramientos de cadenas musculares, yoga en silla, jata yoga y meditación así como talleres de cuidado de la voz, gestión de emociones, decoración de elefantes indios, elaboración de galletas, música creativa en familia y una degustación de productos ecológicos. Como colofón de 16.30-17.30 30 horas tendrán lugar visitas especiales al Escobes de San Josep con un concierto mini acústico a cargo del grupo Dharma. Este verano estaba caminando por la playa y me vino como una luz. Dije, ¿por qué no hacer un acto en mi pueblo, solidario, para recaudar fondos, para llevarlos a India? Yo no puedo ir a India, de momento, todos andarán, pero desde aquí se puede ayudar, ¿eh? porque ayudamos aquí y, y llega, llega, no hace falta ¿eh? desplazarse. Enseguida mi mente empezó a maquinar, eh, porque me muevo, normalmente me muevo por este tipo de actividades. Eh. Me llegan, pues, se me dice, eh, Feria Alternativa Solidaria para tal ONG, tal. Y yo dije, Pues en mi pueblo también se va a hacer esto. Y enseguida pensé en actividades, busqué colaboradores, y con toda la idea en mi mente me viene y busqué a Tania. Le dije, Tania, ¿qué te parece esto? Nos sentábamos un día y dijo, Adelante. Y junto con Alba, que no está, eh, que es, es, está, en la, está en Londres por turismo, en la feria de turismo, eh, pues se ha llevado a cabo un acto. El acto en sí será el día 27 de noviembre en el paraje de San José. Empezará con unas jornadas a las 10 de la mañana. Serán actividades para niños, para niños en familia, para personas más adultas. Eh, donde habrá pues, eh, chikun, kundalini yoga, donde habrá también estiramientos, eh, habrá también pintura para niños. Hay muchos locales colaboradores eh, que ese mismo día también van a, hacer su, van a aportar su práctica, por ejemplo, desde paraules Tendres, que traerán logopedas. Vendrán también la bombilla negra, que harán a los niños que pinten todo que vaya orientado a India, por ejemplo, mandalas. Eh, ...elefantes indios que los decoren... Eh, ...vendrá también a hacer un taller de música... Una, ...una chica muy especial para mí, Mariola Gallego... ...que hará pues un taller de música mágico en familia... ...habrá concierto en directo con el grupo Dharma... Eh, ...yo soy la vocalista... ...y con mi compañero Domi, eh, de aquí también de la Valle... ...y luego habrá un pasaje por la cueva donde la gente comprará un bono solidario, entrará a la cueva y tendrá un mini acústico. Y a las 6 haremos un cierre de lo que será el acto en sí. Entonces, cuando habrán unos tickets solidarios, eh, la gente los irá comprando y con todo lo que se recaude, pues lo mandaremos ahí a la fundación. Recaudando el dinero que recaudemos irá tanto financiado para una cosa como para otra. Por ejemplo, si recaudáramos 3.000 euros, pues con 3.000 euros allí hacen una casa, una vivienda digna. La alcaldesa Tania Baños también asistió al acto y mostró el apoyo del actual equipo de gobierno a este proyecto. Además, agradeció a Sonia y a la Fundación Vicente Ferrer que hayan pensado en la VAI para celebrar esta jornada. Donar-les gràcies a la Fundació i, sobretot, a Sònia, perquè des del primer moment doncs, l'he volgut molt, molta il·lusió a aquest projecte i convidar no, a la gent que, que esteu així, sobretot, i també a la gent que eh, n'hi ha darrere de les televisions a que vinga a participar i a col·laborar. No? Eh, jo sempre dic que de, de vegades des de la regidoria de serveis socials també col·laborem en diferents projectes eh, per a fora, no? com puga ser eh, col·laborant en Tupai per a desenvolupar projectes a Perú o per a desenvolupar projectes al Sàhara, no? I, i sempre comentem el mateix. No? A nosaltres ens ha de preocupar qualsevol persona que ho estiga passant mal, perquè ara estava llegint el, el tríptic este i la veritat que és sangrant, no? o és dur escoltar la quantitat de xiquets i xiquetes que acaben morint perquè no tenen un, un una forma de vida no? on desenvolupar-se. Aleshores, com a, no com a polítics o com a representants de fundacions i tal, sinó com a persones, ens ha de doldre igual que un xiquet eh, estiga morint de fam, perquè les circumstàncies del país, o bé per guerres o per circumstàncies eh, que impossibiliten el desenvolupament del, del mateix país, eh, no, no puga tirar endavant. No? Aleshores, front a aquesta injustícia, pues, no podíem eh, deixar passar aquesta proposta de, de Sònia i a més que me consta no, que ha treballat moltíssim en Alba per a que això es cabe. I jo només pues, donar el suport avui així si per tal de convidar a tota la gent a vindre i que, com diem, pues, al final en, en quatre, el que per a nosaltres és poquet diners, no? per a ells pues, potser és la salvació de, del seu futur o, o de la seva vida en família. No? Aleshores, convidar a la gent a que vinga a passar-se-ho bé al nostre paratge i que també pues, doncs, donem la possibilitat de d'exportar també turisme i de promocionar les coves de Sant Josep. No? I una vegada més agrair a la Fundació i a, i a Sonia el seu treball i, bueno, i que en tot allò que puguem treballar conjuntament, pues, doncs, eh, en tot el, dins de les possibilitats, ho farem. Anem a veure què ha passat a la resta de poblacions i comarques de la comunitat valenciana. El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, es reuneix amb els presidents de les juntes locals falleres. Rodríguez anuncia ajudes extraordinàries a les falles si la UNESCO declara la Festa Patrimoni de la Humanitat. Amb aquesta reunió, el president implica les comissions falleres en la projecció europea de la festa amb motiu del seu viatge a Maiz. La reunió del president de la Diputació, Jorge Rodríguez, amb els presidents de les comissions falleres al Saló de Reines de la Diputació s'ha celebrat amb l'objectiu de fer los partícips de la defensa que faran la localitat alemana de Mainz de la festa. La visita del president a Alemanya s'emmarca dins del projecte europeu Carval. Eh, falles només hi ha que unes, però sí que hi ha al llarg de la geografia d'Europa altres exemples de patrimonialització en, en matèria de festa. Val? Allò que en València, diguem, eh, els mestres artesans de, denominen el carto pedra el que anem a celebrar esta, a partir de demà a Mainz és el de, el de governança, diguem, el de gestió política de la festa. Eh, jo, els municipis, en aquest cas la Diputació, té molt que dir, té molt que fer en matèria de, en matèria de patrimonialització, en matèria diguem, de gestió de la festa. No, no perquè eh, políticament eh, se tinga que manipular la festa, sinó perquè políticament ja que eh, gestionar la festa. Els presidents de les juntes locals falleres han traslladat Rodríguez a aquells aspectes rellevants que consideren s'han de tenir en en compte de cara a la declaració de la Festa Patrimoni Immaterial de la Humanitat per part de la UNESCO. Entre ells, la necessitat d'un estudi sobre l'impacte econòmic que les falles tenen per a la societat valenciana. En el cas del nostre, que és el CIRA, que factures més de 100 milions, que dones més de 100 puestos de faena, que dones tot el que n'hi ha, n'hi doncs ha que pensar-s'ho molt bé, n'hi ha que la gent ser un poc comprensible, que tot no és mal any, que al final tinguin en compte que si n'hi hagueren 10 festes que menejaren el que mata o el poble t'acabaries pràcticament en el paro. Perquè no a soles és plantar la falla o és fer passar passacarrers en les falleres, sinó que està inclòs la fotografia, la perruqueria, el maquillatge, la indumentària, les flors, les carpes, bueno, una immensitat de sectors, incloït el que és la restauració, que hem de demanar que faci un esforç la Diputació per a fer aquest estudi perquè la gent que no és fallera, sàpiga què genera les falles. Rodríguez ha escoltat la veu del col·lectiu Faller i s'ha compromès a traslladar aquestes demandes, així com a dur endavant el corresponent estudi econòmic. Donat que les administracions estan també volcades en les falles, donat que les administracions estan a través de diners públics ajudant a les falles, jo crec que és molt important el poder saber que un euro d'una administració pública destinat al món de les falles genera tot una, un sector econòmic, genera tota una capacitat de treball i per, i per tant el poder-ho quantificar a través d'un estudi objectiu i, per, i el que hem fet és agarrar el compromís de posar en marxa aquest estudi. A més a més, el president de la corporació ha avançat les ajudes extraordinàries que rebrà el col·lectiu per a actes fallers relacionats amb l'esperada declaració de la UNESCO de les falles com bé material de la humanitat. Montfaller va continuar comptant amb el recolzament de la Diputació de València. Si l'any passat, diguem, que a canvi de tindre eixa banderí en eixa lluita contra la violència masclista, van rebre una xocoteta subvenció, el que volem és incrementar aquesta subvenció, en primer lloc per a poder celebrar de manera conjunta eixa declaració de patrimoni de la humanitat, però sobretot per a que amb aquests diners puguen realitzar-se encara més activitats i engrandisquen més les falles. El president de la Corporació Provincial ha estat convidat a l'acte de Mainz en representació de la institució, al igual que el regidor de Cultura Festiva de l'Ajuntament de València acudirà com a representant del consistori. El projecte Carval està finançat per la Comunitat Europea i en ell participaran la Universitat de València, la Universitat Politècnica, l'Associació d'Estudis Fallers i el Centre Unesco València amb la col·laboració del Grammy d'Artistes Fallers. Els Reis Bacs i el Pare Noel compten ja amb una ajuda bàsica per a detectar quins són els joguets més adequats per als xiquets amb l'edició número 26 de la guia Aiju. A més d'una extensa anàlisi de cada joguet, la guia ha detectat amb el seu estudi de camp que els joguets són cada vegada menys estereotipants i més propensos a la integració. Cada any, quan s'apropen les dates en què es celebra el Nadal, el Pare Noel i els Reis Mags de l'Orient comencen la seva tasca de veure quins són els millors joguets per a aquests xiquets que hagin sigut bons durant tot l'any. Una tasca que, lluny de ser senzilla, té complicacions, degut a que els joguets són un dels principals elements en el desenvolupament dels menuts durant els seus primers anys de vida. Però, afortunadament, compten amb el suport dels que més saben de joguets, els experts de l'Institut Tecnològic del Joguet, a ubicada a IBI. Allí s'ha presentat una nova edició de la guia IHU 3.0 de Joc i Joguets, una eina imprescindible per a un sector que fa de les vendes nadalenques el gros del seu volum de negoci. La guia compta amb la participació de desenes de famílies de tot tipus, a més de 500 experts en la matèria, que analitzen quins són els millors joguets per a diferents lapses d'edat dels menuts. I tot amb un treball de camp, joguet per joguet i nen per nen, en el que s'ha detectat importants novetats. Les principals, el trencament d'estereotips de gènere i una major disponibilitat a la integració. Hem fet un estudi sobre joc, joguet i diversitat en Espanya i la primera conclusió és que trobem que estan canviant els estereotipos tant les famílies, tant de cara al sexisme com a la multiculturalitat o a la integració de xiquets a accessibilitat en diversitat funcional. Ens trobem a famílies que estan comprant ja nines per a xiquets barons, ens trobem a famílies que en les nenes, les xiquetes, estan jugant a jocs d'acció clàssicament atribuïts a, a xiquets o estereotipats com a per a nens. És un canvi radical respecte a 3 anys. O sigui, si aquest estudi, el mateix dato, el tenim de fa 2-3 anys, ha canviat. És a dir, el que es nota clarament és una evolució, les noves famílies Jovens, les famílies que ara tenen nens entre, entre 0, 3, 4 anys, ja són diferents, ja van més allà dels estereotips, ja no volen trobar tant de rosa en els productes, ja no volen trobar tant de rosa en els joguets i ja volen buscar altres coses que no siguen un poc les clàssiques o tradicionalment atribuïdes a un gènere o a altre. La guia, que arriba a la seva edició número 26, és considerada com un ferrament fonamental per a determinar les capacitats que un determinat joc o joguet pot despertar o perfeccionar en els menuts. De fet, s'han detectat també cada volta més indicadors que apunten a com els joguers contribueixen a millorar les aptituds socials dels menuts i a interrelacionar-se entre ells. Tot amb la col·laboració d'un sector de gran importància al País Valencià, radicat majoritàriament a la Folla de Castella. En el joguet és, és fonamental i el joc és la més potent eina, eh, activitat integradora que tenim al nostre abast de la societat en general. A través del joc i dels joguets, nens que no es coneixen, nens que d'alguna manera no tindrien relació, aconsegueixen integrar-se, aconsegueixen ser tolerants, ser dialogants, compromesos, i capaços de resoldre conflictes sense violència, i això és molt important. Tindre unes recomanacions per als pares, bàsicament, de en què poden jugar els seus xiquets i com poden comprar els joguets eh, els és important, no? I a més a més perquè marca tendències de trencar estereotips, de ser més inclusius, de ser més... i, i jugar per la igualtat o apostar per la igualtat i per la diversitat, no? Per tant, Eh, tinc que dir que és una guia molt important i per tant hem d'estar al, al costat d'Aihu que és qui fa la guia. La guia es distribueix en col·legis, ludoteques, escoles infantils, pediatres, ginecòlegs, jugueteries, ajuntaments, esdeveniments infantils i també als Reis Mags i el Pare Noel. I ja saben que compaginar pintades i civisme és una miqueta complicat, però en Gandia ho han aconseguit amb el primer encontre d'art urbà sorgit de l'enfrontament entre el propietari d'una casa i una grafitera que al final ha acabat en amistat. Un grup internacional de grafiters ha decorat el mur d'una casa del carrer Cullera de Gandia gràcies a una iniciativa sorgida de l'enfrontament entre el propietari i una jove a la que se li va ocórrer escriure un poema en la paret immaculada d'esta casa ubicada front a l'Institut Vélez de la capital de la Safor. A partir d'esta pintada, que en principi augurava una denúncia, la història acaba amb un projecte que ara ha vist els seus fruits en este espectacular mural. Una noche, Eh, bueno, ...llegando la noche ya... Eh, ...alguien llamó a mi mujer... ...que estaba quitando la ropa de arriba... ...la llamó para decirle... ...que alguien estaba haciendo otro graffiti... ...y, y yo... ...salí corriendo... ...mientras que ella estaba hablando... ...porque quería... ...bueno, hacer el miedo... ...y entonces me vi una, una chiquilla... ...bueno, una chiquilla... Eh, ...Chris... ...que se llama... Y, y le dije que ¿por qué hacía qué es lo que estaba haciendo en mi pared y me dijo pues estoy haciendo una poesía digo bueno pero tú no te das cuenta que para eso tienes que pedirme permiso porque está prohibido escribir en las paredes ahora está prohibido eso y dice bueno pero como es una poesía pues no eh, yo le dije digo no digo mira digo vamos a hacer una cosa digo yo voy a llamar a la policía y nos vamos a entender los tres, digo, porque yo no estoy de acuerdo a que me haga una pared fea así, unos detrás de otros. Tú veo la cara que tienes, tú debes conocer el diablo donde, donde duerme. Así que tú te encargas de, de buscarme tres o cuatro grafiteros. Pin, grafiteros, pintores de graffiti, y me hacen aquí un dibujo todo lo largo. Yo pago la pintura, yo... Eh, me ocupa de. le firmo una, una, una descarga ¿no? para que la policía no pueda decirles nada y que estén dentro de la ley. Y esto se terminó. La jove s'ha encarregat de buscar els grafiters, d'organitzar concerts, contacontes, dansa, poesia i tallers diversos a peu de carrer, aconseguint crear el primer encontre internacional d'art urbà de Gandia en col·laboració amb el col·lectiu Sota el Grau i establint una relació quasi familiar amb els propietaris de la casa, que es mostren encantats del resultat i animen a altres propietaris a seguir la iniciativa. ...ha venido su madre, ha venido su padre... ...nos ha presentado a sus padres... ...y, y yo no conocía a nadie en el grau... ...ahora sí que voy a conocer a gente". Claro. Es propietarios de la casa heredada de sus pares ...están felices de que la enterrimiento haya hecho posible... ...esta relación entre jóvenes y mayores... ...entre amantes del arte y sobre todo entre veínes. El graffiti salvaje no es bonito... ...porque entonces hacen ahí cosas que no, bueno no... Y hay, y hay gente, de todas formas, hay gente que no quiere que le pinten las paredes. Yo buscaba que alguien me lo pintara, pero no quería que pintaran cualquier cosa. Si qualsevol de vostès està fart de les pintades a les parets de les seues cases, ara tenen l'oportunitat de col·laborar amb estos joves que de segur aporten una nota de color a les seues vides. Items ya para conocer total la información esportiva con cada día de la mano de nuestro compañero Miguel García. Miguel, con cada día también comencé con el Villarreal. Así sí es Marta y es que el Villarreal presenta el Seu videojoc Villarreal Soccer Hunters. El proyecto de Vampiraco Studio en colaboración con Conquistando Escalones estará disponible para ellos y para Android. El Jogging Club Valores como el respeto o la educación. Toda una finalidad, salvar el mundo del fútbol. A més també hi haurà un divertit qüestionari sobre el Villarreal i moltes més sorpreses. El videojoc serà gratuït, però tindrà un fi solidari amb els ingressos que genera a través dels suplements extres i el merchandising. Hem intentat des d'un un principi fer un projecte totalment diferent a lo que tenia qualseir equip de Espanya. O sea, hem intentat por un lado aunar el joc limpiu i bons valors dentro del deporte. con algo que fuera entretenido y que fuera un juego con acción para cualquier tache de público. La aplicación a partir de hoy la vais a poder tener y como características deciros que hemos eh, creado dos personajes que son Pascual y María Grasietta, típicos de aquí del pueblo, sin olvidarnos lo que es el carácter educativo que tiene el proyecto, porque tiene el, tienes el el tema de poder entrenarte, de poder mejorar el personaje. Una de las partes de los beneficios que vamos a tener con la aplicación, pues va a ir para conquistando escalones. Cada vez que hayan compras integradas, cada vez que se haya el tema de merchandising que tenemos preparado, pues una parte irá directamente a lo que es la, investig la investigación médica, que creemos que es algo de lo que es el estudio que es muy importante. Una cuestión que realmente desconcerta a las aficionadas del Villarreal es qué pasará en el estadio. ¿Cuándo queda para acabar la obra? ¿Es cambiar el nombre? ¿Fernando Roth, el presidente del Villarreal? ¿O aclaréis? Yo espero que después del partido en el parón... Estemos en condición. Primero hay que terminar la, toda la fachada, está quedando muy bien y, y perfecto, y, y tenemos noticias del nombre y del sponsors y de los sponsors diferentes que van a ser. Pero vamos, va todo por muy buen camino y nosotros cuando lo tengamos eh, terminado y culminado, pues lo, lo comunicaremos. I temps ara de parlar del València, que és complicat aprofitar esta setmana per intentar solucionar conceptes. Entre les baixes i els jugadors que estan en les eleccions, Cesare Prandelli no disposa de tot el planter. Bacali no s'exercita amb la resta de companys per problemes físics, que li van impedir entrar en la convocatòria contra el Celta de Vigo. L'Internacional Sub-21 continua treballant al marge per recuperar-se durant aquest paró. Tampoc estan presents José Luis Gallà, Munir, Matthew Ryan, Abdenur, Enzo Pérez, Nani i Cancelo, que estan concentrats en els seus respectius països. Es canteran Rafa Mir, Antonio La Torre i Carlos Soler treballen amb el primer equip per reforçar el planter durant aquesta setmana que no hi ha lliga. Els de Prandelli tornen als entrenaments amb sessions dobles per tractar de llimar les deficiències del joc. El president del Club Deportivo Castelló, David Cruz, està disposat a cedir la seva posició de soci majoritari i a apartar-se del Consell d'Administració del Club. L'Ajuntament de Castelló li ha demanat a Cruz que presente un pla de viabilitat per a que el Castelló siga sostenible. El president ha anunciat a la Corporació Municipal que el seu objectiu és fer una ampliació de capital de l'entitat en el mes de desembre, ja que considera que és el moment per a dur a terme aquesta acció. I bones notícies per al València Bàsquet, que després del desastre en Fuent Labrada, llava la seva imatge i guanya el locomotiv cubant per 64 a 73. Una altra victòria en l'Eurocup dels homes de Pedro Martínez, que no només encamina la classificació sinó que permet a ja, tindre moltes opcions per acabar en una de les dues primeres posicions del seu grup. Un partit molt treballat que es guanya des de la solidesa defensiva i que deixa el locomotiu en una situació molt compromesa. Destacar el rendiment de Kravstov i el bon partit de Van Rossum i Will Thomas, homes que fins ara no havien pogut estar en el seu millor nivell. I fins així tota la informació esportiva, Marta. Fins demà. Moltes gràcies, Miguel. Demà més. I ara, com cada dia, és moment d'obrir una xicoteta finestra a l'opinió al nostre informatiu. De la mà del nostre company Joan Soler, la tele és el que té. La Diputació de Castelló ha pres la decisió de considerar aquesta província tierra de festivales, de modo que patrocinarà una sèrie d'esdeveniments mitjançant promotors i la resta d'institucions i persones que s'impliquen amb el projecte. Tot i que no es pot dir que tant la plana com el Baix Maestrat no disposen de llits suficients per acollir turisme de masses, com que els festivals són l'estiu i a l'estiu tot el món viu, el poc temps que hi dormiran ho poden fer a la platja. Són jovens i ja és sabut que la joventut tot ho atropella. L'idea cal celebrar-la, donat que així la mar com el sol és una oferta en si mateix i cal explotar-los. El Festival de Benicassi com el de Borriana compten ja les edicions per èxits més que raonables encara que els veranejants de la terreta es queixen de ruïdos extemporanis i de la brutícia que la gent es deixa a la platja tot no es pot tenir, de modo que l'atractiu del Mediterrani cal compartir-lo per uns dies. A canvi, dona llocs de treball. Manquen més i més iniciatives, de modo que celebrem la de la Diputació. Anem a conèixer ja tota la informació de l'horatge. Per a este divendres tindrem un cel poc nuvolós, temperatures mínimes sense canvis i les màximes en ascens a la meitat nord de l'interior de Castelló. El vent bufarà del nord-est moderat amb intervals de fort. A la resta, el vent serà de l'oest fluix. I fins ací el nostre informatiu d'avui. Els recordem que poden seguir informats a través de la nostra pàgina web www.tv4.com. Moltes gràcies per la seva atenció i fins demà. Adeu.